Naia. Naia, aquest terra, no? Tan desordenat, que s'ordeni, no? Molt bé. Ah, bueno, seria un final, no? Seria un final diferent. Vinga, alguna altra resposta diferent? Algun altre final diferent que no hagi dit? Que se li va al forat. Que se li va? I com se li pot anar, aquest forat? Amb el tap. Amb el tap? No. Amb el vent. No? Amb màgia. Ah, amb màgia. La màgia sempre funciona, sempre tot és possible. Aquesta nena de la bufanda roja. Amb màgia. Que pot trobar el pelu a l'ossito. Que pot trobar l'ossito? Que vol trobar el peluix. No, perquè el peluix es va perdre. El peluix l'ha perdut, no el podrà trobar. Aquest nen. Però veieu, una cosa, tots voleu que se'n vagi el forat, oi que sí? Sí. Però ningú ha dit que... I si no se'n va el forat? Què passa? Que no va. Seria molt dolent? Sí. Amb alegria. Amb? Amb alegria. Amb alegria. M'agrada aquesta. Molt bé, ja està. Com aquells monstres, t'està dient els sentiments. Com aquells monstres allà. Bueno. Heu dit moltes cosetes. Continuem? Voleu veure